Hola, bon dia a tothom. Us vinc a presentar el projecte Tu pots fer-ho. Per començar, voldria que veiéssim unes dades significatives, que és cada any 500 alumnes que viuen i resideixen a la comarca d'Osona es graduen a la Universitat de Vic. La qüestió és que al cap d'un any, hi ha d'aquests 500, n'hi ha 150 que treballen en feines acord al seu nivell formatiu, n'hi ha 300 que treballen en feines per les quals estan sobrequalificats i hi ha 50 d'aquests 500 alumnes que no treballen. O sigui, en resum, podríem dir que hi ha 350 alumnes de la Universitat de Vic que al cap d'un any estan buscant feina acord al seu nivell formatiu. Què és el que, per què succeeix això? Doncs podrien haver-hi moltes causes, però si ens fixem en un treball final de grau de la pròpia Universitat de Vic, hi ha una gran escletxa competencial entre la demanda de les empreses i la formació en competències dels alumnes recent titulats. Les competències en si ja les va definir la Comissió Europea a través del seu programa Erasmus+, en el qual va definir 15 de les competències transversals clau, entre les quals hi ha doncs, treball en equip, hi ha lideratge, hi ha pensament estratègic innovador. I si juntem aquestes competències dins de la fórmula de Coopers, una fórmula acordada com que el valor personal i professional que aportem a les empreses és la suma dels nostres coneixements més les nostres habilitats multiplicat per la nostra actitud, veiem que els coneixements ja s'adquireixen a la universitat. La qüestió és què passa amb la part de les habilitats i l'actitud. Doncs aquí és on incidim amb el projecte Tu pots fer-ho. Què és el projecte Tu pots fer-ho? És un projecte que ja va començar fa 5 anys, precisament va començar per una demanda de l'Ajuntament de Vic, en el qual realitzem un itinerari de millora de l'ocupabilitat per personals d'alta qualificació. En aquest cas l'hem adaptat al perfil de la Universitat de Vic i el que realitzem és durant 12-14 setmanes més de 100 hores formatives en competències definides per la Comissió Europea, però no una formació habitual, sinó una formació d'experiència, de vivència. O sigui, l'aprenentatge s'integra en el moment que el vius, no en el moment que te l'expliquen. I això, a més, ho complementem amb unes sessions de coaching individual amb cadascun dels alumnes, que els acompanyem durant tot l'itinerari, i acabem amb una sessió de Speed Networking Talent, en el qual els alumnes el que fan és presentar-se a les empreses que són del seu interès i poder donar el primer pas per inserir-se al món laboral. Fins ara, els resultats que hem obtingut, la veritat és que són excel·lents. Hem aconseguit un 100% d'inserció laboral al cap d'un any de la finalització del programa, un 70% d'inserció en el cas a la finalització d'un any del programa en feines acord al nivell formatiu dels alumnes, un 55% d'aquests alumnes segueixen treballant un any després en la mateixa feina de la finalització del curs i la valoració quantitativa mitjana que donen el curs i els professionals que hi participen és del 8,93. Quina millor manera que recollir algunes de les opinions dels propis alumnes. Ara tampoc entrarem en detall, però ho qualifiquen com a intens, profitós, efectiu, enriquidor i que les sessions de coaching els hi van ser de gran ajuda. Aquí hi ha les característiques generals del programa, que són les que us he anat explicant durant aquests 3 minuts, i simplement el que aconseguim amb aquest programa doncs, és adaptar-lo a les necessitats de l'alumne, ajudar a superar aquella escletxa que hi ha entre el món acadèmic i el món laboral, i ens basem en una frase molt simple, que és segurament coneguda per tothom, que és la famosa frase d'Einstein de si vols coses diferents, fes coses diferents, doncs nosaltres amb el Tu pots fer-ho les fem. Moltes gràcies. Em quedo un momentet aquí per si teniu alguna pregunta. Jo tinc una pregunta. Digue'm. Entenc que això és un servei més que tu ofereixes. Mm-hmm. Ets consultor, coach? Sí, consultor i coach. Sí. I el programa aquest va sortir d'una demanda de l'Ajuntament de Vic, junt amb 3 ajuntaments més de la comarca d'Osona, que volien donar una atenció a personal d'alta qualificació. Es van posar en contacte amb mi de veure si podia crear un itinerari. De fet, jo ja fa anys que estic a Barcelona Activa i el que vam fer va ser donar un format d'itinerari a moltes de les formacions que moltes vegades estan separades i vam començar a aplicar-ho. I això simplement és un projecte més del qual fa 5 anys que l'estem fent i com que m'encanta i disfruto i m'ho passo bé fent-ho, doncs ho segueixo fent. Però en si no és, jo treballo com a coaching directiu, coaching d'equips i consultor. I entenc que el projecte que avui ens presentes és exclusiu per la Universitat de Vic o per... En aquest cas, o sigui, l'hem estat fent
per ajuntaments, l'hem estat fent per consells empresarials, l'hem estat fent per oficines de promoció econòmica i ara aquest any l'hem començat a promocionar per universitats. Hi ha hagut universitats que han mostrat interès i que he pensat, hosti, jo sóc originari de Barcelona però fa 9 anys que visc a Vic, tinc la universitat al costat de casa, dic, home, pot ser que mostrin interès d'altres punts i a la Universitat de Vic doncs, jo crec que és el primer punt on ho podríem implementar. Doncs res, moltes gràcies.